Més de 80 quilos de pa per alimentar totes les persones que vulguin gaudir del sopar que dona toque final a la Fira de Nadal. La Fira de Nadal està plena de clàssics. El sopar que li dona el toc final és també una tradició. El foc que havia escalfat l'escudella el vespre anterior torrava diumenge el pa que alimentaria més d'un estómac. La cua pel sopar s'allargava des de la plaça Sant Corneli fins a davant l'església. Una vegada arribats fins a les taules on es repartia l'àpat, s'havia de triar entre la llista d'ingredients. Les torrades es podien acompanyar amb la dolça xocolata o components salats com el formatge, l'alioli o la sobrassada. Una vegada més, el foc va ser el lloc perfecte per gaudir del sopar i és que les temperatures baixaven fins a congelar algunes mans. Tot i així, en acabar les torrades, la gent encara es quedava una estona més donant un tomb per acabar d'amortitzar la fira i per conèixer els esperats resultats del Cardedeu Decideix. I fins aquí el Cardedeu Informatiu, en especial a la 15a edició de la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu. Molt bona nit i que no passin gaire fred.